Al començar setembre, les portes d'aquest teatre s'obren un any més per reunir-nos a tots els veïns i rebre com cal a la nostra regina i president d'honor, i així retre homenatge al nostre vellet Sant Joaquim. Aquesta nit, el nostre Raval, el Raval de Sant Joaquim, comença un nou cicle, amb la il·lusió de sempre i les ganes de la nova gent, que esperem puguen arribar a fer-nos gaudir a tots uns altres 50 anys de festa. Les cortines ens descobreixen aquest senyorial i distingit escenari, però com es pot apreciar, no està complet. Falta el més essencial en una nit com aquesta, cosa que aportarà a les festes un toc especial. Parlem de la joventut i l'alegria que ens aportaran totes i cadascuna de les 16 dames que formaran la cort d'honor. Així que no esperem més i comencem cridant a la senyoreta Raquel Petit Castillo, acompanyada per Vicente Agost Mora. Thank you.
Alba Mingarro Ràmia, acompanyada per Francisco Valero Palau. Discreta, amable i molt atenta en els altres. Tots dos han fet aquestes qualitats la combinació perfecta de dues persones unides per una mateixa il·lusió. Il·lusió que durant aquest any heu sabut transmetre a tots els xochimers. Doncs, amb el vostre pas, els carrers s'engalinaren al rebre l'elegància i simpatia que desprenien, trobant un somriure a tots aquells que us acompanyaven. Llàgrimes, somriures, una gran mesia de sentiments us passaran per la vostra ment en aquest moment. Aquesta nit finalitzareu el vostre regnat, però sempre formareu part de la història de les nostres festes i dels records de tots nosaltres. Ara teniu l'última oportunitat de transmetre's aquests sentiments tan emotius i poder arrencar un somriure a tots els ací presents. És el moment de posar-se en peu i rebre amb un fort aplaudiment a la Regina Senyoreta Sílvia Badia Eslí, acompanyada pel president d'honor Héctor Casau Cervelo.
En la vila de Nules, a 3 de març de 2008, reunits els components de la Comissió de Festes del Raval de Sant Joaquim i sent el seu president, Ramon Abadia Caballero, s'obri la sessió amb el següent ordre del dia. Primer punt, nomenament de la regina de 2008. Segon punt, nomenament del president d'honor del mateix any. Una vegada aprovada la proposta de la senyoreta Soraya Hinojosa López, regina, i Ángel Martínez Roig, president d'honor, es posa fi a la sessió de la següent acta que com a secretari certifique. Nules, a 3 de març de 2008, el secretari Manuel Esteban Mancero. Al fons d'aquest teatre es reuneixen un còmode de sentiments indescriptibles que no tots han aconseguit assolir. Començaré recordant amb tots vostès una nit com aquesta a l'any 1989. El carrer Sant Joaquim lluïa com mai. El número 1 esperava impacient una ciutat emocionada, que en qüestió d'hores veuria el seu somni fer realitat. Però una menys impacient esperava el seu costat Rosa Mari, veient l'elegant i bonica que estava la seva germana, Natividad López, que aquesta mateixa nit es convertiria en regina del nostre treball. Avui, ja passant 9 anys i traslladant-nos al carrer Rafael Català Lucas, Rosa Mari, junta amb Ricardo, reviuen aquelles emocions, però de manera més intensa. Doncs la jove emocionada que espera veure el seu somni fer realitat és la seva filla. Una jove que al llarg de 3 anys ha ocupat un lloc en aquest escenari, compartint diferents sentiments i emocions, amb noves amistats que s'han anat formant i perduraran al llarg del temps, i disfrutant de tots i cadascun dels actes de les nostres festes d'una manera molt apassionada. Tots els que han estat al seu voltant han pogut apreciar la seva sensibilitat i la devoció que sent pel nostre sant i les nostres festes. Doncs des de menuda ha participat en processons, passacarrers, balls, i fins avui ha seguit fent-ho. Però a partir d'uns moments ho farà d'una manera més profunda. Tornarà una volta més a ocupar un lloc al damunt d'aquest escenari, però no qualsevol lloc, sinó un lloc especial, lloc que ocupa aquella persona que durant un any ens representarà tots els xoximers. Tornant de nou enrere, a l'any 1995, del carrer Sant Fèlix sortia una nova regina per al treball, acompanyada pels seus pares, que junta el seu germà menut, compartien amb ella l'emoció del moment. Ella era Silvia Martínez, una jove a qui tots alguna volta, quan era menuda, haurem vist jugant al carrer del seu germà pels voltants del bar Pedro, prou coneguts per tots els menuts. Ara els papers canvien un poc. Ese menú que t'acompanyava, Sílvia, ja és tot un home. I avui, 13 anys després, Pedro i Mari Carmen heu reviscut aquells moments, en aquest cas, acompanyant el vostre fill per tal de fer realitat el seu somni. Un jove ple d'il·lusions que vol compartir amb tots els altres. Per això l'esperem pacient, 16 jovenetes dames i tots els membres de la comissió. Desitjant compartir amb ell els millors moments per tal que pugui disfrutar-los al màxim i que sempre ocupen un lloc al seu record. Aquestes dues persones, plenes d'il·lusió i ganes d'entregar el lloc d'ells, són els que en uns moments es convertiran en la regina i president d'honor de les nostres festes. Rebem un fort aplaudiment a la senyoreta Soraya Hinojosa López, acompanyada per Ángel Martínez Roig. Thank you.
realitat el meu somni, i la veritat que ha sigut molt més millor de tot el que em podia imaginar. Doncs he estat rodejada de meravelloses persones que han fet que cada moment fos especial. Per una banda, tots els membres de la comissió, que des del primer moment treballen dur per a que aquestes festes siguin possibles i que durant aquesta setmana entreguen el millor de si per tal que tots junts puguem disfrutar-los. Per altra banda, la meva part de nou, 16 magnífiques dames, que s'han preocupat d'estar sempre al meu costat, vivint intensament totes juntes les festes i aprofitant al màxim cada moment, compartint tant somriure com llàgrimes, i amb les quals he fet molta bona amistat. I com no, el meu president d'honor, Héctor, no tinc paraules per descriure com han sigut les festes al teu costat. Sempre tan elegant, carinyós, amable, simpàtic, sempre aprenent de mi en cada moment. Preparat per treure's un somriure a tots, ets qui t'acompanyàvem. Mai oblidaré aquest somni que junts hem compartit. De tot cor, gràcies. El meu regnat ha sigut especial, doncs l'he compartit amb persones molt volgudes. Doncs qui em va passar el regnat fou la meva germana, moment meravellós. Però no menys sou el moment en què la nostra mare compartia escenari amb nosaltres. Per això, vull donar les gràcies als meus pares, que han fet tot el possible per tal que poguera veure en realitat el meu somni, i a tota la meva família, que m'han acompanyat en tot moment disfrutant tots junts de les festes. Per últim, desitjar-los a la Jordana i a l'Àngel que tinguin un bon regnat i que aprofiten tots i cadascun dels moments al màxim, perquè això sols passa una volta a la vida, però dura per sempre. Tot seguit, la Regina em posarà les bandes i la seva corda. Senyoreta Aurora Fritz Casaus. Senyoreta Alba Migarro Ramia.
paraula a Blasco Silvestre. Thank you.
28 de la pròxima del 2007, Alejandro García i Martín García li fan entrega d'un obsequi. Thank you.
Laura Lloquer, Vicente Martínez, oprimim a la dona Carmen Martínez.
De la família Mesquita Pedras i Mesquita Gargallo va entregar un gran de flors a la regina de la xiqueta Elisabet Mesquita. Gracias.
Sempre amb un gran esforç a la Regina i a la dama Alba Mingaro. Thank you.
president d'honor, Miguel Ángel Oliver Cascales. Thank you.
es va doctorar en la Facultat de Filologia de la Universitat de València. La seva formació acadèmica es completa amb nombrosos congressos, cursos i jornades en les que ha participat. Ha rebut els premis extraordinaris en els Jocs Florals de la Vila de Nules en els anys 1998, 1999 i 2001, així com el Premi Extraordinari de Teatre del Certamen Literari per a Joves Vila de Nules als anys 1999, 2001 i 2002. A l'actualitat, imparteix classes de llengua i literatura espanyola a distints cursos de batxillerat al Col·legi Nostra Senyora de la Consolació de Castelló. Senyors i senyores, tinc el plaer de presentar-los a la senyoreta Rosa Maria Lucas Fortea. Regina de les Festes de Sant Joan, 2008, senyoreta Lucía Albalat. President d'Honor de les Festes de Sant Joan, 2008, senyor Miguel Ángel Oliver. Regina de les Festes de Sant Xochín, 2007, senyoreta Sílvia Badia. President d'Honor de les Festes de Sant Xochín, 2007, Héctor Casaus. Regina de les Festes de Sant Xochín, 2008, senyoreta Soraya Hinojosa. Dames de la Cort d'Honor, president d'Honor de les Festes de Sant Xochín 2008, de joia i d'alegria, per veure Soraya tan bonica, tan emocionada i tan ben rodejada. Senyores i senyors, aquesta nit d'estiu és molt especial i màgica per a totes aquestes boniques joves que presideixen l'escenari. Regina i dames de la Cort d'Honor, joves xochimeres, ramell i escollí de flors tendres. Vosaltres sou l'espill on queden dibuixades totes les dones, àvies, mares, filles i netes del vostre benvolgut pare. És una nit de flors, de llàgrimes, d'emoció, de sentiments, de tradició, de festa. De festa en majúscules, perquè aquesta nit s'estrena. Aquesta nit comença i es fa realitat un regnat somiat des de fa molt, molt de temps. I he dit bé, un regnat somiat, somiat nit a nit, desitjat dia a dia, imaginat i esperat des de que Soraya era ben xicoteta. Abusant de la seva confiança, m'agradaria preguntar-los, senyores i senyors, han somiat alguna volta? Quin és el vostre somni? Això mateix li vaig preguntar a Soraya i la seva resposta, sense dubtar, ràpida i directa, mentre dels seus ulls sorgien dos llagrimetes, va ser: vull ser reina del meu raval, del meu barri, de Sant Xochín. Somiar és la màgia de la vida. Somiar és trobar-se lliure, tancar els ulls i deixar que els pensaments apleguen on mai ningú podrà estar. Però ja veus, Soraya, els somnis d'infantesa de vegades es fan realitat. I així estem, festejant junt a tu que la il·lusió de la innocència d'un menú encara pot moure el món. Eres neta i filla de xochimers, per part de pare i per part de mare. Fins i tot abans de néixer, ja vas gaudir de la festa, allà cap a l'any 1989, quan ta tia, Natividad, germana de ta mare, va ser regina de les festes. Tan sols eres una xicoteta formigueta en la penxa de ta mare, com tu dius, però ja participares en les festes. Imagina quants records per a tota la teua família. No cal dir que des d'aquell mateix moment començares a tenir devoció per el nostre vellet Sant Xochín i per les festes que, en honor a ell, es celebren. Soraya, mira els teus avis,
a Rosa i a Miguel, a Rosa i a Vicente, emocionats i orgullosos perquè la seva neta és Regina. Mira els teus pares, Ricardo i Rosa Maria. Són ells, junt amb la teva germana, els que, pedreta a pedreta, amb la mirada pleneta d'il·lusió, somriure a somriure, t'han ajudat a plegar fins ací. Perquè t'estimen i perquè saben que aquest era el teu desig més anhelat. Escolta amb atenció la gatzara dels teus veïns del teu estimat barri, que omple de música els carrers i, com no, fixa't en les ganes de festa de tots els teus amics. Com molt bé sabran tots vostès, Soraya va ser dama de la cort d'honor de la Regina de la Vila l'any passat. I en l'acte de pleitesia a la Regina vaig comparar a Soraya amb el color blau, color del cel net i de la nostra mar, perfum de jovialitat que omplia de beutat tot el barri fester per excel·lència. Un color blau que ens transmet pau i tranquil·litat. I així és com vull presentar-la davant de tots vostès. Ella sempre ha estat ben satisfeta de ser representant d'aquest gran barri. Soraya és una jove alegre, de bon tracte, oberta als demés, amant dels animalets i, com no, de la música. Té la capacitat de contagiar alegria i bon humor en qualsevol moment i en qualsevol situació. Quan parles amb ella, veus als ulls i perceps en la seva veu l'emoció que significa ser proclamada avui màxima representant de la joventut del Raval de Sant Joaquim. Emoció viscuda al màxim, que et podrà explicar, requete bé, la teua amiga Sílvia, que avui ha deixat el regnat per a donar-te el testimoni a tu. Ara, fiques punt i final, junt al teu president, Héctor, però sempre duràs escrit al cor els somriures i les llàgrimes que durant aquest any s'han dibuixat al teu rostre. Soraya, sé que esperes amb emoció el dia de la festa major, el dia de la missa i de la processó, perquè saps que seran molts els records que fins ara guardaves al pensament i aquest dia es faran nous. Han pogut veure a Soraya en la foto del programa de festes? Eixa xiqueta tan xicoteta vestideta de nulera al costat de son pare. Eixa xiqueta és ara la Regina de les festes. Moltíssimes felicitats. Doncs mirat, reflex de lluna, qui es queda mirant quedarà de tu enamorat. El teu semblant, com a flor de taronger, té el perfum encisador de misteri i somriure temptador. Il·luminaràs les nits oscures de malsons que fan perdre el nord. Enhorabona, xiqueta, ens has deixat bocabadats. Als teus peus, Regina estimada, de què em serveix la tinta, la ploma, el paper i el vers? Brisa lleugera de besos i de paraules, somriure fet cant, d'il·lusions romàntiques, plena de joia. Eres rosa d'eterna primavera, eres sol que il·lumina el camí. Equivals a totes les belleses, a tots els colors, a tota la llum i a tot el son. I ara em dirigisc a vosaltres, dames de la cort d'honor. Les vostres ganes de festa i de passar-ho bé es veuen reflectides en els vostres semblants, en somriures i en mirades de complicitat. Sou un grup d'amigues que tenen la sort de compartir somnis de joventut.
Aprofiteu aquestes festes al màxim. Tània, Ruth, Carmen, Raquel, Alba, Cristina, Anna, Imma, Raquel, Noelia, Aurora, Alba, Laura, Anaïs, Paula i Marta. Només m'agradaria que escoltàreu una cosa. Vosaltres sou el patrimoni i el tresor d'aquest Raval, personificació del present i del futur del vostre barri. Així doncs, obriu els vostres cors, joves xochimeres, i deixeu lliures els vostres somnis perquè siguin ells els protagonistes de cada somriure i de cada celebració. Compartiu aquestes ganes de festa i de passar-ho bé en tots els nulers que tenen la sort de participar en les festes. Perquè les festes són moments propicis per a potenciar la nostra cultura. Són dies per a gaudir i per a festejar amb alegria d'esdeveniments tan tradicionals com són el bou pel carrer, la processó o la nit al vals. Són moments en els que ha de regnar la convivència entre tots, però no cal oblidar que les festes són, sobretot, el reencontre amb la tradició d'honrar al nostre sant patró, Sant Jordi. I ara tu, Àngel, president d'honor de les festes d'aquest any. Han estat molts anys i moltes ocasions en les que, des d'ací baix, on estan els nostres borbulls músics, has vist desfilar regines, dames, presidents, però aquest any has estat tu l'elegit i ara la música que any rere any has interpretat va dirigida a tu. M'imagine que amb expectació i amb molta il·lusió esperes la inauguració de la fira, acte del que tu eres protagonista. Junt a Soraya t'esperen moments plens d'emoció, oportunitats per a donar a conèixer el teu caràcter jovial i la teua amistat. Germà de Regina, com a les dames de la Cort d'Honor, te desitge que passes unes inolvidables festes i que compartisques les ganes de festa amb els teus pares, els teus familiars i els teus amics. Les festes del Raval, com he dit abans, són moments per a festejar amb alegria i recordar tradicions. Hem donat aquesta nit el primer pas per a estrenar les festes d'aquest any. La Regina, el president, la Cort d'Honor i la comissió han estat proclamats. Després, un simpàtic pregó, la tradicional cercavila i el correfoc recorreran els carrers del Raval, portant festa i música a cada casa del barri. Una setmana plena d'alegria i de bon ambient. Què seria de les festes al carrer sense els bous i els espectacles taurins? Però estic convençuda que una de les nits en les que més sentiments hi haurà serà la nit de les albades. Música, tradició i poesia s'uneixen per a lloar la bellesa de la joventut nulera. El dia de la festa major eixirem al carrer i podrem participar de la processó i missa en honor al nostre estimat vellet, Sant Joaquim. I seran els balls i les actuacions els que tancaran amb brillantor aquestes tradicionals festes. Tot un conjunt d'esdeveniments que no podrien dur-se a terme sense la labor constant i desinteressada dels membres de la comissió. Homes treballadors, amants de la festa i del seu barri, que amb molta il·lusió organitzen els festejos per a que tots puguem gaudir i participar. Les festes també són un moment idoni per a recordar el nostre vellet patró Sant Joaquim. Des de ben menuda he de confessar-los. Sempre he admirat la figura de Sant Joaquim i la confiança amb la que tots els veïns del barri l'anomenaven el nostre abuelet. Sant Joaquim era un pobre de Llavé, un autèntic israelita caracteritzat per buscar l'esperit de la llei i no la lletra. Un home bo, amb una relació de veritat amb Déu. És a dir, no necessitava d'aparicions espectaculars per a creure. Estava acostumat a tractar en Déu i parlar en ell, amb respecte i amb intimitat. Sabia esperar amb calma i ferma confiança. Sabia que tot en aquesta vida tenia el seu temps. I ahir es trobava la seva força, en la confiança en Déu. Com per a qualsevol pare,
La seva filla era l'alegria de la seva ànima, la il·lusió de la seva vida i l'esperança del seu futur. En cap moment he dubtat que li demanaria saviesa a Déu per a discernir el camí correcte amb humilitat i que a la Verge Maria li parlaria amb paraules amables i carregades de tendresa. Tenint com a exemple aquest sant home, és fàcil passejar per carrers del barri i trobar el somriure, l'acollida, la tranquil·litat, la sinceritat, l'ajuda desinteressada, la humilitat, el respecte dels veïns d'aquest barri. Raval de gent humil i treballadora, amant de la tradició i de les bones costums. La devoció pel nostre veller Sant Joaquim fou impulsada pels carmelites descalços a finals del segle X i conforme anaren passant els anys, els veïns organitzaren festes en honor del patró de l'ermita. Aquestes primeres festes consistien en una novena i el dia de la festa gran, tots els devots participaven de la romeria, de la missa major i de la provessó. La vespre de la festivitat, l'ermita quedava oberta i els veïns eixien al carrer per a compartir el clàssic porrat, tramussos, cacaus i faves bollides per a tot el món. Tradicions que algunes d'elles encara avui es conserven. En l'any 1910, 200 anys després d'haver col·locat la primera pedra de l'antiga ermita, els veïns del Raval començaren la construcció d'una nova ermita, que és la que tots nosaltres coneixem. Durant aquests anys no es va deixar de celebrar la festa del patró i la imatge del sant fou traslladada a casa d'esclavaris. Així doncs van néixer les passaes. Aquesta és una altra tradició que també avui es conserva i són Joan Mallenc, Eduardo García i Miguel Ángel Ballester els tres clavaris de Sant Joaquim d'aquest any. Un altre esdeveniment important que celebren aquestes festes és la Fira de Ramaderia i Maquinària Agrícola del nostre poble. La trajectòria d'aquesta fira està íntimament lligada al desenvolupament històric, social i econòmic del barri de Sant Joaquim. Bona prova d'aquesta afirmació és que aquesta fira d'origen medieval va haver d'esperar fins a finals del segle XIX per a que els veïns del Raval, moguts per l'augment progressiu del cultiu de la taronja i per l'aparició d'alguns magatzems per a la seva comercialització, li donaren nova benvinguda i raó d'existència. Però serà definitivament en 1946, quan un grup de veïns reunits a la porta del Fort de la Rulla decidiren organitzar de nou la fira. Convidaren els seus coneguts a traure els animals que tenien a casa, cavalls, bous, porcs, per exposar-los. Fou tanta l'expectació i l'èxit que la comissió de festes va incloure els anys següents un concurs de ramaderia. La participació i la fama de la fira van anar en augment i any rere any la comissió va atendre les peticions del sector ramader i agrícola de la zona. Una cita per a llauradors, ramaders i públic en general, que no es pot deixar escapar. Nulers i nuleres, esteu tots convidats a visitar la Fira del Raval. Abans de despedir-me, volia donar les gràcies als membres de la comissió, agrair-los a tots vostès la seva atenció i felicitar aquests joves xoximeros, Soraya, Ángel i tota la Cort d'Honor. Enhorabona. Em permetràs, benvolguda Regina Soraya, que t'oferisca un romans que lloe la teua bellesa i siga crònica dels festejos populars del teu barri. Diuen que les festes apleguen, perquè pels carrers del Raval hi ha música. S'han vestit de festa amb correcames i focs d'artifici. Els tels de la nit, fanalets radiants, llum de color, per engalanar els llocs per on tu passes. Hi ha cercavila, bous i balls, una festa tan bona que no hi falta cap detall. Moltes més coses es poden dir d'aquestes festes del Raval. Accepta aquest regnat, Soraya, perquè a tothom li plau que jo vos proclame, Regina,
d'aquests xochimels enamorats. Gaudiu de la festa, amb el president i la vostra cor d'honor. Governeu, Soraya, perquè avui, en aquest precís moment, comenceu a regnar en el cor de tots els xochimels. Per què? Perquè era el teu somni i s'ha fet realitat. Felicitats, bonica, i com diu el pregó, eres de les dames mestra i cor i flama de la festa. La Comissió de Festes de Sant Joaquim vol fer entrega d'un obsequi de material de gran. Puja Vicente Reyes. L'acte d'aquesta nit arriba al seu fi. Jo m'acomiado de tots vostès donant-vos les gràcies per acudir un any més i participar en les nostres festes. Cedeixo la paraula a l'il·lustríssim senyor alcalde, en Mario García Ángeles, Vascones, que posarà fi a aquest acte. Membres de la Corporació Municipal, reina de la Vila, reina infantil de la Vila, alcaldessa de Mascarell, president i membres del Consell Rector de Caixa Rural, reina i president del Raval de Sant Joaquim, clavaris, president i membres de la Comissió de Festes, reina, president d'honor i representants del barri de Sant Joan, veïns i veïnes, bona nit. Esta nit és la segona vegada que em dirigís com a alcalde de Nules al Raval de Sant Joaquim, la qual cosa considero un privilegi. En una nit tan especial per al Raval i molt especial, i molt especialment per a totes aquelles persones encarregades de fer lluir la festa, de treballar per ella i, per descomptat, de viure-la intensament, durant els dies que transcorreran des de l'esclat del primer coet a la traca que posarà fi a la festa del Raval, a la festa dels xochimers. L'acte de presentació de la reina i del president d'honor marca l'inici de les festes al Raval i la continuïtat de la festa a Nules, amb un gran nombre d'actes programats per enguany, que de segur faran gaudir i viure les festes, no sols als veïns del Raval, sinó a tots els nulers i, per descomptat, a tots els visitants que durant aquests dies s'aproparan al Raval de Sant Joaquim, a la seva festa, a la seva gent, bona gent que sempre s'ha caracteritzat per la seva hospitalitat cap al visitant. Que vol conèixer i viure la festa i les tradicions d'una gent exemplar, que per supost viu la festa com a ningú. Hospitalitat que es veu recompensada per l'èxit d'assistència a les festes i per la participació de tot el poble de Nules en elles. No vull continuar sense agrair les paraules de la senyora mantenidora d'acte de presentació, Rosa Maria Lucas, a la qual m'unix una gran amistat, ja que les seues paraules han servit per a recordar-nos el caràcter peculiar i especial d'este Raval, de la seua gent i de la seua reina i president d'honor. Gràcies per la seua tasca, gràcies per ensenyar-nos l'ànima del Raval amb eixe dolçor que et caracteritza. Gràcies. Gràcies també a Silvia i a Héctor,
reina i president d'honor que durant l'any 2007 han representat i han portat la imatge del barri fora dels seus carrers. Gràcies per aquest any i per tots aquells moments que hem pogut coincidir en la vostra tasca de representació del Raval. Gràcies pel vostre saber fer, per el vostre saber fer i pel vostre saber estar. Podeu estar ben satisfets d'haver fet una feina ben feta i d'haver representat el Raval d'una manera exemplar. Moltes gràcies per la vostra entrega, que espere que continuarà des d'ara en els altres quefers, però sempre treballant pel Raval, per la vostra gent. Gràcies també a la Comissió de Festes, a les dames de la Cort d'Honor i als clavaris, Juan, Eduardo i Miguel Ángel, pel treball que tots, colze a colze, realitzen durant tot l'any i que dona, i estic ben segur que donarà, un bon fruit enguany. Gràcies per aquest treball desinteressat, sense hores, sense dies i sense miraments. Tot per Sant Joaquim, pel Raval i per Nules, el nostre poble. Gràcies a tots per contribuir a la continuïtat de la festa any rere any i per la vostra dedicació. I com no, gràcies a Soraya i a Àngel, reina i president d'honor d'enguany. Soraya, a la teua família i a tu ja he tingut l'oportunitat de conèixer-vos. Què podria dir? Xochimers de pura raça, tu mateixa ho dius, xochimera per tots els costats i des de sempre amb la inquietud i la il·lusió de replegar el testic dins de la teua família, ja que, ta tia Nativitat ja va ser regina del Raval. Se desig, avui es veu complir, esta nit, la gran il·lusió de la teua vida, des de que eres, com sempre dius, una xicoteta formigueta, com tu has dit sempre, és avui una realitat. Esta nit t'has convertit en la reina de tot un Raval, d'un gran Raval, i junt a Àngel, dureu el bon caràcter, el somriure i la manera de sentir la festa i la tradició de tots els xochimers. I no sols en aquells actes que requereixca la teua presència a Nules, sinó també com a representant d'un esdeveniment totalment arrelat entre nosaltres i gran referent no sols a la comarca, sinó a tota la comunitat valenciana, la Fira de Ramaderia i Maquinària Agrícola. I per descomptat, gràcies a Àngel i a la seva família, que també, com la de Soraya, du el Raval sempre per davant. Àngel, tu també arreplegues el testic dins de la teva família, ja que la teva germana també va tindre l'ocasió de representar el Raval. Ara, la teva família ja té reina i president d'honor, un gran privilegi que ben segur podeu estar ben orgullós. Gràcies, Àngel, per acceptar junt a Soraya aquest encàrrec de representació de la vostra gent. Un gran repte suposa aquest nomenament, no sols per la càrrega de treball, anònim la majoria de vegades, sinó per la responsabilitat de treballar i fer del Raval un lloc envejat per a viure la festa. Per finalitzar, vull que agrair a tots els xochimers i xochimeres la seva tasca per fer de les festes del Raval, del pregó, del bou i de la fira, el centre de la festa. Moltes gràcies per aquesta contribució que feu tots, any rere any, per fer de la fira un esdeveniment conegut i reconegut, fora i dins de la nostra comarca, per ajudar a donar esplendor a les ja 62 edicions que celebrarem. Gràcies pel vostre treball i per la vostra il·lusió en este projecte comú, el projecte de tots, que no és altre que el de fer de Nules un referent més enllà dels nostres límits. Projecte únic que s'anomena Nules. Des d'ara estem tots cridats a començar una altra vegada la festa. Comencem a viure la festa. Molt bona nit i moltes gràcies. Visca Sant Joaquim, visca el Raval de Sant Joaquim i visca Nules.